Sulsul callejistes, aquí em teniu la Misha convertida en un Sim, un avatar que pots crear als videojocs de la famosa saga de Sims. Voleu saber per què? Fa uns mesos vaig veure que la Marien del canal Latin Lit analitzava les referències literàries del Sims 4 en un dels seus vídeos, no us el perdeu, i se'm va encendre la bombeta. Podria fer una cosa semblant amb els Sims 3, la meva entrega preferida dels Sims. Aquests videojocs de simulació virtual es caracteritzen pel seu sentit de l'humor i les nombroses referències culturals que podeu trobar per tot arreu. Així que prepareu-vos per descobrir algunes picades d'ullet que només entendrem els lectors. A tots els mons d'aquesta saga de videojocs hi ha biblioteques i llibreries on els nostres Sims poden aconseguir llibres de gèneres diferents per aprendre o passar-ho bé. Novel·les, llibres de coneixements i en posteriors expansions, fins i tot còmics. Llibres ficticis, és clar. Doncs bé, entre alguns dels títols inventats hi ha paròdies de llibres reals. No em creieu? Comencem pels llibres infantils. Un d'ells es titula ¿Quién teme al lobo feroz? I fa referència a aquesta cançó Disney de la pel·lícula dels Tres Porquets. ¿Quién teme al lobo feroz? Al lobo, al lobo. ¿Quién teme al lobo feroz? A més, seguint amb la temàtica de contes populars, mireu qui és l'autor fictici d'aquest llibre. Un tal Hans L. Geisel. Hansel Geisel. Sembla que hi digui Hansel i Gretel, ho pilleu? Els Sims infants també poden llegir ¿Dónde está Elvira?, de I.M. Ruy Pérez, que és alhora una picada d'ullet a la desaparició de la Sim Elvira Làpida, un dels personatges del joc, i a la mítica col·lecció de llibres On és Wally?, creada pel dibuixant britànic Martin Hanford al 1987. I tot parlant de paròdies d'aquest clàssic, no puc evitar pensar en la hilarant i reverent col·lecció On és l'Estela?, de Toni Galmés, que publica com a negre. Fa poc vaig entrevistar en Toni Galmés al canal perquè ens parlés del seu darrer àlbum il·lustrat. Ho podeu recuperar aquí dalt. Alerta amb aquest títol perquè m'encanta. No n'hi ha només un, sinó una col·lecció sencera de llibres protagonitzats per un tal Santi Porrones. Santi Porrones i la piedra fiscal, Santi Porrones i el càlid del cuerno o Santi Porrones i la huida de Divertivan. De què em sonen aquests títols? Si ens quedem al gènere fantàstic, però avancem a la secció de literatura per adults, podem trobar Unicornios para Audrey, de S.C. Gastern, que m'atreviria a dir que fa referència a Flors para l'Algernon, de Daniel Keyes, un clàssic de la literatura nord-americana guanyadora del Premi Nebula Award. El 2020, Males Herbes i l'altra tribu es van posar d'acord per publicar-lo amb traducció de Pep Berger. L'heu llegit? Digueu-me els comentaris. I atenció, perquè aquest és genial. A totes les llibreries dels Sims podeu comprar un vodevil titulat Bajas Expectativas, de Carlitos Reyes. Un homenatge a Grans Esperances, de Charles Dickens. Grans Esperances és la 13a i penúltima novel·la completa de Charles Dickens, que narra el creixement i desenvolupament personal d'un orfe anomenat Pip. D'altra banda, a l'expansió Criatures Sobrenaturales, els nostres Sims també poden llegir Cuentos de Hadas Reales, escrites per un tal Chauncey Grimm, possiblement un descendent dels germans Grimm en persona, o ¿Por qué odiar a los vampiros?, de Cole Strouker, en al·lusió a Dràcula de Bram Stoker. Si voleu descobrir aquest clàssic del terror, Vien Edicions l'ha reeditat a la seva col·lecció Club Victòria i podeu veure el meu blog de lectura aquí dalt. També podeu trobar El silencio de las llamas, de Harrison J. Thomas, que paròdia El silenci dels anyells, de Thomas Harris, la novel·la de terror protagonitzada pel doctor Aníbal Lecter. Potser no sabíeu que la famosa pel·lícula amb el mateix nom, protagonitzada per Jodie Foster i Anthony Hopkins, era una adaptació d'aquesta novel·la. Apa, doncs ja ho sabeu. I què me'n dieu de Assassinato en vista gentil, d'Alejandro Lápida? Jo hi veig una paròdia dels llibres de misteri com els que escrivia Agatha Christie. Assassinat a Mesopotàmia, assassinat al camp de golf, assassinat a l'Orient Express... Que, per cert, Grup 62 està reeditant les seves obres més icòniques en català. A la descripció us deixaré un enllaç per saber-ne més.
I per últim, un títol que m'ha fet molta gràcia descobrir a l'expansió Movida en la facultat. Us presento El dia de los semagrestes, de Lucas Wyndham. Se us acut a quina novel·la real pot fer referència? Veureu, aquesta expansió dels cims introduïa els semagrestes, una mena d'híbrids meitat cim, meitat plantes mutants. Gairebé igual de mutants, però menys letals que els trífids creats per John Wyndham, que protagonitzen un clàssic de la ciència-ficció, El dia dels trífids. Gairebé alhora que la majoria de la humanitat es queda cega de cop, és atacada pels trífids, unes plantes grotesques i perilloses de més de 2 metres d'alçada. El protagonista, en Bill Mason, és dels pocs que conserva la vista i farà tots els possibles per sobreviure. El dia dels trífids va ser un dels primers títols que va reeditar l'altra tribu i us farà mossegar-vos les ungles i reflexionar de valent. I fins aquí aquestes 10 paròdies lectores que podeu trobar als Sims 3. Voleu descobrir-ne més? Digueu-me els comentaris i no oblideu donar-li a m'agrada. Fins a la propera que llegistes, o com diuen els Sims, Bec-bec!